la sessió de Stan Step? Sembla, després m'acabem per aquí. Això s'ha de fer amb estil i també és com caracteritza el meu canal. Acabem d'arribar amb avió, classe normal. I ara doncs agafarem un tren cap a Londres. Espero, perquè això és un pèl embolicat. M'acaben de dir que sempre hi ha... davant del riu aquí de fons, no sé de què. Veure un home adult parlant sol. Mira, ja ens preguntaran el bitllet. Ja som aquí, al tren. Doncs som a Liverpool Street, London Liverpool Street, per dir-ho així. Són les 3, encara no hem dinat ni res. No hem arribat tampoc, això està... l'aeroport estava a la Quinta Forca, per tant, ens tocarà... Ara estem a la Quinta Forca encara de l'hotel, estem més o menys pel centre, crec, més o menys. És el primer dia de visita, de fet, per tant, un pèl estrany tot, encara no estem acostumats a res, molta gent per tot arreu, i aquí darrere hi ha un arbre, però espereu, eh? Aquí darrere hi havia, que és el famós Golden Eye, London Eye, sí, l'Aragorn aquí, és una nòria enorme, amb una cua encara més enorme. No hi pujarem, dubto que hi pugem, a no ser que vinguem a una hora en concret, que tothom estigui dinant i no hi hagi cap cua, però és que fixeu-vos, la cua és per aquí, segueix per dins, això va molt lent, entenc que serien dues hores aquí dalt, és espectacular veure-ho d'aquí baix, per tant, també és molt car, crec, molt car, 17 lliures potser, és que no ho sé, però és molt car, tot aquí és molt car, per tant, donarem mitja volta i ja està. Mandy, Big Ben, en obres. Aviam, autobús a dues plantes, val? London Eye, Big Ben, havia de Westminster o no sé què. Vale, xula, hi ha molta poli per aquí, molta. I no paren de fer sonar les sirenes, estan... és el centre, és... és evident que hi ha un col·lapse. Però si tiren, és igual. Do, cojone! Passa pel mig. És el mateix policia que abans de donar la volta. L'ha fet així, pop, pop, pop. Mira, mira, que torna la furgona. Mira-la. Espera, la furgona. Ell també ha donat la volta. Passem, eh? Sí. Crec que morirem per un policia, m'entens, d'aquí dos segons. Però, a veure, això. Vale, aquesta plaça. És el que us he dit abans una miqueta, eh? El Big Ben aquí, a la vida de Westminster aquí, i aquí hi ha algunes figures de, no sé, de representant del món, així en general, que han fet gestes i de més. Tenim el Gandhi per... hòstia, espera. El Gandhi, què és aquest? Sí, el Gandhi. Collons, aquí amb la càmera es veu més lluny.
Aquí darrere tenim la bandera. I aquí crec que van fer una estàtua fa poquet, va sortir per la TV3 i tot. Millicent Garrett Fawcett, que bueno, si teniu dubtes busqueu per Wikipedia, que jo no la conec, però em sona molt que van fer la notícia. I la resta, doncs, són personatges varis. És una zona molt sorollosa aquesta, al centre. És una rotonda amb tot ple de cotxes sorollosos, molt cars, alguns. I aquest aquí es diu Derby, si algú em pot explicar. Viscount Palmerston, com sona el Pendleton del, no sé, d'algun joc així de PS3. I aquell tio té pinta Churchill, no sé, eh? Aquí a prop, per allà, hi ha el búnquer de la Segona Guerra Mundial i tal, que feia de, bueno, feia les seves operacions allà, el Churchill. Que el coneixereu per ser molt citat per en Artur Mas. I aquí en Churchill. Ferrari era un Lamborghini, però és igual. Podria fer millor, també. Podria fer millor. I aquest és el barri on estem, tot són caretes així petitones, super típiques. Aquesta zona és la zona 2, de fet, de Londres. Està un pèl, diguem, aïllat, però no... També està relativament a prop del centre, pel que fa a la resta de zones. Londres té 8 milions d'habitants, per tant, us podeu imaginar que és un pèl gros. Però ja veus les cases com són, també. I allà on estem és curiós, però ara us ensenyaré. Five Kings Hotel. Estic nedant, aquest hotel és un infierno, però ja ho comprovareu. Aquí a lavabo compartit. Déu salvi la reina. Shit, ens quedarem aquí fora per sempre. Adéu, que s'obren al revés també, tio. Bé, doncs aquesta és la nostra petitíssima habitació, hotel, una mini tele, una espècie de penjador, i aquí hi ha un armari, i una maleta també, aquí hi ha un armari, com podeu comprovar no hi ha lavabo, però aquest armari és molt espaiós, collons. Una tassa de vàter aquí. La dutxa és això, i han agafat un armari, i han fotut com una espècie de mòdul amb un lavabo, i amb la paperera han fet un gag. Keep calm and carry on.